Una marca blava. Aquí, per aquí es va per la Canal del Gegant per baixar, i aquí a terra tenim una marca blava, una fletxa, que és la senyal clau per començar l'aproximació al ràpid, que està aquí mateix. A 3 minuts, no, a 2. Vinga, endavant. Endavant. Lo de la corda fixa, esta. Sí, aquí... Jo pensava que seria... Que seria una corda molt mig trencada i no, no, està bastant bé. No, lo que està bé és que tinguin usos, eh? Sí, clar. Sí. Bueno, si no, també podies muntar un ràper, eh? Si no... Però si no ho haguéssim vist clar, haguéssim muntat un ràper. Dos títols vol dir lliure, eh? Molt bé. Va, és molt fàcil això. Xupat. Sí? La primera part és una rampa, que ja ho veig. Bueno. La talaia i els ecos. La reunió i ara baixaran per allà. Bona noia. Ara quan siguis allí informa'ns. Veig que portes bagues, molt bé. Molt bé. Tinc una altra cinta. Reunió una mica incòmoda, això. Això està una mica massificat. Ja ho diuen, la muntanya està massificada, fixa't tu. Està massificada. Bueno, està massificada la muntanya. Baixant, baixant. Aquí hi ha dos espits sense plaqueta. Aquí hi ha un burí antic amb un mallon rovellat, però aquí hi ha dos magnífics parabols moderns, que aquests sí que aguanten el que vulguis. Moscató, anella pel ràpel... Vinga, vaig baixant. Vinga, que us deixo lloc per la reunió. Moltes gràcies. Què tal està per aquí? Sí. Una corda fixa, per baixar el tram següent. Bueno, la bo és que hi ha nusos, això sempre... Sí, per arribar-hi, per aquí dalt. Sí, és una mica precari per arribar-hi. Aquí faltaria una corda fixa més. Ara hi ha una consecució de cordes, però bueno, que és d'estrepar, no?